com és un amic que fa això per amor a l'art, de veritat, es dedica a la rapsòdia per tot el país i part de l'estranger, sempre li cedís. En aquest cas és Mirar-la als ulls, que és un poema que a mi m'agrada moltíssim, i l'últim, La clau de la troballa, que és el poema que tanca el llibre, que per altra part és un poema molt emblemàtic i que entenen molt bé tots els que són d'Algemesí. No estem en Algemesí, però té uns referents molt clars al meu poble, de manera que era un poema molt apte per a ser llegit per mi, però no vas dubtar quan me va dir vull llegir i vas dir és teu. Comença ja, quan vulgui. Mirada serena, enyoradissa, abisme de dubtes creixents i plujosa tardor. Con la bellesa d'una falleda autonal, ocre intens capvespre silent. Pots córrer prest, però el temps sempre guanya en contundència, en claredat. Suaument, amorosament acarona, dona treves, petites treves. Fas com que no t'importa, però et saps dolçament vençut. Obres els ulls, malenes, somies despert, invoques llunes blanques, et reveles, t'enamores. Vols un refugi, vols una illa, vols una treva, vols una mà. Mirar-la als ulls,